de Creu Rangeloni a València. En aquests moments de desconcert i de distor, la meva tasca fonamentalment són les relacions institucionals amb l'Ajuntament d'Olina. Estem fent entrega a diari d'aliments, medicació i de productes de primera necessitat, a més de fer trasllats a l'Hospital Comarcal. És una verdadera satisfacció personal veure les mostres d'agraïment de la població. En un simple gràcies i amb un somriure, ens fa commoure's i treballar dia a dia.